A pocs segons d'eliminar a tot un segon AB. El Club Futbol Sala Molins 99 va caure en tercera ronda de la Copa Catalunya contra el Baixport de l'Hospitalet després d'un partit molt ajustat. La màgia de la Copa, sempre especial en partits a temps corregut i amb només un àrbitre, va donar-li ales a l'equip de Chema Redondo, que va plantar cara a un rival d'una categoria superior a la seva. Bueno, la veritat és que era un rival d'una categoria superior, sabíem que seria complicat, però bueno, crec que hem plantat cara, hem demostrat que podem jugar contra equips superiors, sobretot quan competim. Crec que, no sé si t'ho vaig contar l'any passat, crec que el pitjor rival per nosaltres som nosaltres. Quan no estem 100% intensos, baixem bastant el nostre nivell. El Molins va sortir per totes des del principi i Òscar González va estavellar la pilota al pal durant els primers minuts. Fruit de la intensitat molinenca van arribar les ocasions i en una jugada afortunada, Agustín Gabarito avançava els locals. Després del gol d'Agus, el Baixport va reaccionar mostrant també la seva qualitat. En una acció ràpida van empatar amb gol de Juan Manuel Amate. Amb empat a l'electrònic es va arribar a la mitja part. La segona meitat va continuar marcada per la igualtat entre els dos conjunts. La diferència de categoria no es notava en cap cas. El Baixport, però, va notar primer gràcies a Víctor Amores. La reacció molinenca no es va fer esperar. Enèrgic, com sempre, Sergi Areny recuperava una pilota en camp contrari i anotava des de la llarga distància per fer l'empat a dos. El Molins 99 es va créixer després del gol de Sergi. Gràcies a la bona pressió que es va fer durant tot el partit, González recuperava una pilota a pocs metres de la porteria rival, Adrià Gutiérrez la posava al segon pal i Rubén García feia el 2-3. Amb el marcador en contra, el Baixport es va llançar a l'atac. Tant jugant de 5 com de 4, els de l'Hospitalet van generar ocasions de gol. Víctor Sant Martín tapava bé els espais, en alguna ocasió amb l'ajuda dels pals. Però tot i l'esforç molinenc van acabar empatant. Després d'una bona paret, David Marcián, que actuava de porter jugador, superava la defensa molinenc. Faltava molt poc per arribar al final del partit i Redondo se la va jugar a cara o creu. Volia superar l'eliminatòria sense arribar als penals i va optar per jugar de 5. La veritat és que perdre així o quedar així eliminat de la Copa és dolorós, però bueno, també hem de veure que anàvem 3-3 i hem sortit a guanyar el partit. A vegades surt cara, a vegades surt creu, avui ha sortit creu. I en l'últim segon del partit, quan semblava que tot acabaria en empat, una contra dels visitants va donar-li el passi a la següent ronda. El gol va tornar a ser de David Macián. Tot i la derrota, el Molins va caure de forma més que digna contra un rival d'una categoria superior i l'equip ha de sortir reforçat de l'eliminatòria. La veritat és que a línies ascendents. La veritat és que estem treballant bé, estem en una línia força ascendent. Treballen tots, des del primer a l'últim, implicats tots, des del Fisio, des del Javi, tots. És que no crec que ningú es pot dir que no està donant el 100%. Estem en una línia clara ascendent i esperem continuar així fins al final de temporada. Ara el Molins 99 podrà concentrar-se en la Lliga de Tercera Nacional. L'objectiu, superar els registres de l'any passat.